Benvinguts al meu raconet. Res, avui us volia parlar sobre la divulgació de la llengua catalana. Bé, en realitat us volia parlar dels dibuixos animats que vèiem quan érem petits i que per alguna raó han deixat d'existir. Primer, deixeu-me que us expliqui la història que hem tingut en tots els canals infantils de la televisió catalana. Durant els 90 era el canal 33, o conegut com el 33, el que s'ocupava de tot el tema infantil juvenil en quant a la televisió. Allà feien programes com l'Sputnik, feien sèries com Star Trek, però al final es va convertir en un canal de pura divulgació cultural. El 23 d'abril del 2001 va aparèixer el millor que ha inventat la televisió catalana, que és el K3. El K3 es dividia en dos blocs. Un era el Super 3, el Club Super 3, i l'altre era el 3XL.cat, que era més juvenil. Durant aquesta època, en el Club Super 3 vam tenir superpersonatges com van ser la Ruïnosa, com van ser el Tomàtic, com van ser la Nets, com van ser el Petri. Aquests personatges ens portaven al salseo de telenovela, d'acord? Que era bàsicament problemàtiques entre ells i els bons contra els dolents i tot això que ens agradava de petits. I la màgia d'aquest Super 3 venia perquè hi podíem veure sèries com Bob el Manetes, la Bella Maia, l'Inspector Gadget o les Tres Bessones, Lucky Luke, els cotxes esbojarrats, marsupilamis, gat i gos... Sèries amb temazos de música com per exemple els Fruities. Gaspatxo i Motxillo són amics d'en Punxa. Som uns fruitis savis, sí, i som vegetals tendres i amables. Ferros a les dents? Ferros! La vida és complicada. Nois, no! Gràcies, no vull parlar-ne. 13 anys! M'adono que em vaig fent gran. O el puto rovelló, tio! Soc el rovelló i sempre estic content, tant si és de dia com si es fa de nit. M'agrada divertir-me, tot ho vull saber, sempre que jo pugui, amb tu aniré. Amb això no vull dir que només existissin aquestes sèries. Vull dir que remarco aquestes perquè si em poso a fer tota la llista, doncs potser n'hi ha 300. Després teníem l'anime, que no entenc què collons ha passat perquè hagin deixat d'emitir anime d'aquesta manera. I més, joder, era en català. Inuyasha, One Piece, Sakura, Sailor Moon, el Doctor Slump, el Detectiu Conan, Bola de Drac... Hi havia tanta bona merda en català, tio. I després hi havia dos programes, dos pedazos de programes, que eren contes animats d'arreu del món i... sí, una puta mà de contes! Joder, si us plau. Després estaven els típics, que en veritat els he d'anomenar perquè en castellà no tenen ni puta gràcia, han fet la traducció i la veritat és que els he vist i decepció total, d'acord, que són Doraemon i Shin-chan, que estàvem tots aixecats desitjant prendre'ns el nostre got de Nesquik, Colacao, llet, el que prenguéssiu per poder veure el Doraemon just abans d'anar al col·le corrents i després, al migdia, els qui no es quedaven al menjador podien veure el puto Shin-chan. És a dir, perquè això és una altra cosa que m'agradaria que escoltéssiu. El Shin-chan en català. Voleu jugar a saltar corda? Però què dius? I el Shin-chan en castellà. Yo aún tengo hambre. Lo siento, Jima, si Kasama no fuera tan cafre... I el Doraemon en català. I el... Doraemon... No hi insisteixis, no te'n penso donar. Ai, s'estan tirant els plats pel cap. Deixa'ls. el Doraemon en castellà. Vull dir... Oveja, eso ya lo he hecho y no ha servido de nada, Doraemon. Ai, que bruto eres. És patètic.
Després ja se'ls en va anar de mare, el 2009 se'ls en va anar la puta olla, van decidir canviar el K3 pel Super 3, canviar tots els personatges que hi havia del Club Super 3 per la família, on està la Patty Pla, i, bueno, no sé qui més, la veritat, perquè jo ja tenia una edat i vaig dir, però què collons és això? I bàsicament, no sé si és que devien perdre totes les llicències de les altres sèries, van dedicar-se a fer sèries de producció pròpia, com per exemple són el MIC, el Picalletres, que és un concurs on nens d'instituts van a deletrejar paraules, el Dinàmics, que és un programa de divulgació científica on fan experiments, el Cucurota, que és sobre animals. Ah, bueno, i Winnie the Pooh fins a la puta sacietat. Si és que han comprat tots els drets de Winnie the Pooh, això segur. I això, bé, avui quan estava buscant la informació per fer el vídeo, doncs me n'he adonat de que la televisió catalana en l'àmbit infantil va tenir un apogeu molt heavy durant això, durant els 2000, que va ser quan, gràcies, thanks God for that, ho vaig viure jo. I crec que és tota una pena, perquè s'està perdent tota una generació que no sap del que parlem. Ja no parlant en l'àmbit lingüístic, s'està perdent un coneixement cultural molt bonic. Nosaltres apreníem altres cultures gràcies a l'anime. Nosaltres ho vam integrar. Vam aprendre moltes coses bones i moltes coses dolentes, evidentment. I ja pel que fa al català, si hi ha menys divulgació de la llengua, ja hi ha més desconeixement, si hi ha més desconeixement hi ha menys ús, i si hi ha menys ús al final acabarà desapareixent, potser no desapareixent, però potser fent un canvi molt dràstic i que a nosaltres no ens agradarà. En resum, això és una crida a tots els directius de TV3, si us plau, torneu a posar sèries en català. Intenteu gastar els putos diners en educar els nens, en ensenyar-los la llengua, en ensenyar-los a parlar, en ensenyar-los que la facin a servir, perquè si ells des de petit tenen un referent a la televisió, l'aprendran molt més fàcilment. Que la família sigui castellanoparlant, com era el meu cas a casa, jo veia la televisió en català perquè eren els millors dibuixos que hi posaven a tota la televisió. De manera que el que esteu aconseguint és que la gent deixi de veure la televisió catalana perquè no hi ha prou programació bona. Així és com a poc va desapareixent la nostra identitat i la nostra llengua. En la meva opinió no és suficient que els nens parlin el català a classe, perquè en molts casos els nens amb els seus companys segueixen parlant el castellà. Llavors necessitem un referent televisiu que ens ensenyi, que ens doni vocabulari des de ben petits, que nosaltres el puguem incorporar. Bé, i abans de posar-me nerviosa... Anda, que jo també per no posar-me nerviosa prenc cafè, quins collons. Per no posar-me més nerviosa, com us deia, vaig deixant el tema per aquí, espero que us hagi agradat el vídeo, compartiu la vostra opinió, evidentment. Tots podem tenir opinions diferents, però crec que els catalans en això estem bastant d'acord, i és que la televisió catalana era molt millor abans. Un incís, per cert, què collons passa que no torna al Cracòvia? És a dir, Polònia bé, Polònia guai, Polònia mantingueu-lo, Polònia puta mare, però... Cracòvia? Què tal? Un altre programa que atreia molts joves a veure la tele perquè reien una estona i